Tornem una jornada d'empatitzar i d'estimar-nos una mica. I que millor que fer-ho que a través de l'art. Un petit regal que us fan els que ho han muntat per vosaltres amb els Bi amb Bit. Bi amb Bit! Socials, al Facebook, Bi amb Bit, directament. I res, això que hem interpretat ara és l'Aleluia de Leonard Cohen, que just aquesta setmana doncs, ens ha deixat i ens semblava un tema molt, molt especial per començar. Ara farem un altre tema, que és d'un musical que es diu Rent,
I la cançó es diu Seas of Dove Love. Gràcies. Thank you.
acabar, si algú vol, farem una última cançó. Si voleu una última cançó. Però abans, és una cançó que parla de... Es diu Stronger. Nosaltres la cantem en català i la cançó diu El que no em mata em fa més forta. Penso que és una cançó que va molt bien amb la tasca que feu vosaltres, que sou uns lluitadors i feu una tasca preciosa a la societat. I crec que aquesta cançó va molt, molt indicada. Primer tot volíem fer un agraïment molt, molt gran a Aspros per haver-nos convidat a aquest acte. Perquè es diu a mi sempre que podem, ens agrada estar en tots els anys. I volem agrair a l'Eloi especialment, que ha estat el que ens ha enredat. Així que gràcies, Eloi. Un plaer. Un bon cap de setmana i ens esperim amb Stronger.
Adeu.